Patates rosses. Ei, què tal, enganxats? Som a la presentació de la nova websèrie de TV3, Patates rosses, i creada per dos estudiants de comunicació audiovisual, i s'estrena on tot va néixer, a la Universitat Autònoma. Tothom a recollir. Vull la casa impecable, perquè jo em pugui dedicar a muntar el meu art. Mira, millor fes que t'estàs cremant. Jo. Vale. Ja està. Vale. Estem amb en David i en Joan, els creadors d'aquesta websèrie. D'on sorgeix la idea? Bueno, la idea és el nostre treball final de carrera que vam fer aquí a l'Autònoma i que després vam presentar a les beques Comunica, que són unes beques que va donar la Corporació Catalana fa ara mateix 2 anys i alguna cosa, 3. I bueno, un dels nostres projectes va ser premiat amb aquesta beca i l'hem fet. En cap moment vau dir, ostres, no ens acceptaran això? Sí, bueno, nosaltres ens pensàvem que no ens agafarien pas, però bueno, mira, no sé qui li va agradar la idea i nosaltres encantadíssims de poder-la produir. Estem amb l'Oriol Sala Patau, cap de ficció de TV3. És molt atrevit, no?, publicar en un mateix dia tots els capítols de la sèrie? Sí, és innovador, és diferent, no s'havia fet mai i és una de les maneres per facilitar el consum a l'espectador. Estem en fase de provatura, ja veurem a veure quin resultat ens dona, però jo crec que també està molt bé que tothom se la pugui trobar sencera i consumir-la quan vulgui i quan pugui. I veient l'exemple de Poliamor o d'altres websèries, què se n'aprèn? Quina és la tendència de canvi? De fet, insisteixo, estem molt en fase de provatura, però és veritat que el consum està aquí. És a dir, que la gent consumeix a través de les plataformes, a través dels mòbils, i que és un consum que no és que sigui diferent, és que és el consum que actualment hi ha. Per tant, si Televisió de Catalunya vol ser pionera i innovadora, ens hem d'apuntar a aquest carro ràpidament i intentar fer el que puguem i de la millor manera.